Tenim la indeterminació 1 elevat a infinit. Fixeu-vos que el primer que heu de fer sempre és substituir la x per infinit. Si agafem la base i substituïm per infinit, fixeu-vos que dona infinit entre infinit, però com tenen el mateix grau numerador i denominador i és grau 1, em quedava el coeficient de grau més gran, és a dir, aquest límit seria 3 entre 3, que és 1. I en canvi a l'exponent, si substitueixo per infinit, em quedaria 3 per infinit menys 1, que és infinit. Per tant, fixeu-vos que aquest límit és de la forma 1 elevat a infinit. Què hem de fer en aquest cas? Hi ha dues maneres de resoldre-ho. Nosaltres només ho hem fet a classe amb aquesta fórmula que acabo de posar de color groc, que és la que farem servir ara. Per tant, com aquest límit dona 1 elevat a infinit, el resultat d'aquest límit serà e elevat al límit quan x tendeix a infinit de l'exponent, que en el nostre cas és 3x menys 1, que multiplica a la base menys 1. Per tant, ara el que farem és buscar aquest límit d'aquí i llavors posarem el resultat. Per tant, anem a fer aquest límit aquí a baix, anem a fer aquestes operacions, límit quan x tendeix a infinit, 3x menys 1 per... Vaig a fer primer això d'aquí, és una fracció, una suma de fraccions algebraiques, en aquest cas una resta, i quedaria mínim comú múltiple 3x més 4, aquí 3x menys 1, menys 3x més 4 entre 3x més 4, que és 1, que multiplica 3x menys 1, que és el que hem posat aquí, i ara menys 3x més 4, recordeu quan no hi ha res és com si hi hagués un 1, entre 1 és 3x més 4, que multiplica l'1. I poseu sempre el parèntesis perquè aquest negatiu interfereix a tot això d'aquí. Per tant, això d'aquí em dona límit quan x tendeix a infinit del 3x menys 1, que encara no hem multiplicat, per, fixeu-vos que si canviem el signe, quedarà 3x menys 1 menys 3x menys 4, dividit entre 3x més 4. Per tant, tindrem el límit quan x tendeix a infinit de 3x menys 1 per el 3x i el 3x se'n va i quedaria menys 5 dividit entre 3x més 4. I si fem aquest producte, recordeu que només multiplica el numerador, per tant aquest només multiplica el numerador, i quedarà menys 5 per 3x menys 15x, menys 5 per menys 1 més 5. I ara estem en el tipus d'indeterminació d'infinit. En el cas del numerador és menys infinit, però infinit dividit entre infinit, que de fet és menys infinit entre infinit, que torna a ser una indeterminació, i que llavors el que fèiem era buscar els graus del polinomi. Com tenen el mateix grau, perquè és grau 1, us quedava els coeficients de grau més gran, és a dir, el resultat d'aquest límit era menys 15 dividit entre 3, que això és menys 5. I per tant, aquest límit que estàvem buscant, doncs el resultat d'aquest límit és el número e elevat a menys 5, que si voleu és el mateix que 1 partit entre e elevat a 5. Igual que abans, com podem comprovar? Doncs agafeu la calculadora i mireu el que dona e elevat a menys 5 i ara substituïu la x aquí, aquí i aquí, per un número molt gran, perquè és infinit, per exemple per 1.000 ja valdria, o per 10.000, i comproveu que us dona aproximadament aquest número decimal, i per tant sabreu que està bé.